Una bona colla de formacions de pop rock en català van actuar el passat 14 d'abril al Palau Firal de Girona en un macro concert organitzat per l'emissora de 40 principals d'aquesta ciutat. En els darrers anys, per la Diada de Sant Jordi o en dates properes, l'emissora 40 principals de Reus també promou un festival amb grups d'intèrprets d'expressió catalana. Enguany, conjuntament amb la cadena Dial, va fixar les actuacions per al dijous 27 d'abril al Teatre Bertrina, coincidint amb la celebració d'aquesta diada a la nostra ciutat. D'aquest acte us en parlarem en el proper programa. Els encarregats de la difícil tasca d'escalfar l'ambient d'aquella nit a Girona van ser la Tarambanda. La formació ballenca darrerament s'està obrint força i comença a tenir concerts fora del Camp de Tarragona. Per exemple, preveuen participar properament al Festival.com, que tindrà lloc a la població de Sant Quintí de Mediona el dissabte 6 de maig. Aquest festival, organitzat per l'Ajuntament del municipi i pel Consell Comarcal de l'Alt Penedès, inclourà les actuacions del concurs Salta l'Escena, on els davalls també han estat seleccionats. La novetat d'aquest concert serà el canvi de cantant, on Anna Cusell substituirà l'anterior veu principal, Cisco Rius. Així doncs, el grup ara estarà encapçalat per una veu femenina. Val a dir que, a part dels davalls, la resta de formacions triades eren representants de la demarcació gironina. Els de Quetancé de la Cellera de Ter, amb la carismàtica veu de l'Agnès Fuster, són la formació guanyadora del 5è concurs de maquetes de la revista Enderroc. Actualment estan en vies de preparació del que serà el seu primer treball discogràfic aconseguit arran del premi de l'esmentat concurs. Cara B, formació guanyadora de l'èxit de TV3 i Catalunya Ràdio i finalista del concurs Enderroc de l'any passat, continuen oferint els seus directes per les comarques del nord de Catalunya. La contundència del directe dels Castaway va sorprendre. Fa només 3 anys que funcionen, però ben segur que el seu repertori, basat en peces interpretades en català i anglès, va captivar més d'un. Fa 3 anys que vam començar, el que va ser que vam començar amb gent molt diferent i vam anar evolucionant, i com sempre en els grups passa molt que van canviant molt la gent, i mira, ara des de fa uns mesos, perquè ell fa poc que acaba d'arribar, pues vam començar agafant-ho molt en sèrio i aquí estem, vull dir, fent concerts a tope. Fins ara hem gravat una maqueta, però o sigui, és un CD, que és una maqueta bastant guapa, entenc? És aquesta. Si algú la veu i li fa gràcia i la vol comprar, això, a l'Enderroc la pot trobar i, o sigui, fins ara és l'únic que hem fet i esperem poder fer un disc d'aquí poc, no? Les bandes, que encara no tenen disc al mercat, van deixar pas a les que sí que ja han editat uns quants, i que, per tant, arrosseguen més pugues. En aquest cas, els mallorquins fora de Sembrat, que cada vegada són més presents al Principat, van cedir l'escenari als anys 80, els quals encara no s'acaben de creure l'acceptació de la cançó Sentiments, inclòs en el seu darrer disc, De la nit al dia. Podeu veure en acció el nou bateria de la formació, el ballenc Gerard Roca, que substitueix el vendrellenc Jordi Caral, el qual vol dedicar la seva vida més intensament al món de la fotografia. Van caure la nit els vendrellencs Lacs en Busto, els quals tocaven per segona vegada en directe les peces del seu recent disc anomenat Llença. Molt bé, hola, sóc el Josep Maria Fortuny i canto amb els Lacs en Busto. I estem a Girona presentant el que és el nostre nou disc, que es diu Llença't, o sí, es diu, anava a dir es dirà, però no hi ha sortit aquesta setmana. I que no sé, que ens hem produït nosaltres i que estem molt contents d'haver-lo tret i els nostres amics veig que encara més, no? Com ells han acabat el nostre whisky. I no sé, estic content. En el directe als Lacs en Busto hi faltarà en aquesta nova gira la presència del teclista Adrià Ferrer, el qual no podrà aquest any compaginar les seves múltiples ocupacions. El directe d'aquest any hi falta... Bé, ja l'any passat hi havia l'Adrià, però ara està enfeinat, està amb el seu grup i estan gravant coses, estan fent coses noves i hem decidit no portar teclista, perquè si no és l'Adrià, si no era un tio de Reus, no podia ser. A banda de les noves cançons, també en fan d'exitoses d'anteriors discos. Cal destacar la nova versió de No diguis mai on mai, inclòs en el seu primer disc Vas de punt o què, i en versió discotequera en aquest darrer. I també van tocar el Pagès, excepte el seu segon disc, la qual no tocaven des de Prades al passat Senglar Rock. Per cert, podrem veure en directe els Lacs el 24 de juny a la nostra ciutat.